Amb aquest resultat, 5-2 a favor dels grocs, ha culminat la Festa Major de Cànoves. Aquesta ha estat la segona edició d'aquesta festa amb dues colles en competició, la dels grocs i la dels blaus, els colors de l'escut del municipi. Dues festes i dues victòries pels grocs. Els blaus hauran d'espavilar en properes edicions. Realment, els blaus han guanyat. El que passa és que molta gent s'ha deixat el mocador a casa, no? No l'han portat. No l'han portat, però realment els blaus estem ahí. Però bueno, l'any que ve no passarà, no? No passarà, no passarà. Això ens serveix per agafar empenta per l'any que ve i lluitar una miqueta pel títol, eh? Blaus per sempre. Sí. Bueno, s'ha de dir que els grocs venen molt fort. La veritat que venen fort i bé, tenim que posar una mica les piles als blaus, però bueno, no passa res, no passa res. Ho hem passat molt bé, ho hem passat molt bé. Tenim que fer promoció. Tenim que fer promoció, sí, sí. Hem de fer promoció dels blaus, no? El dia que... Sí, sí, sí. Per segon any consecutiu han tornat a guanyar els grocs. Jo em sap greu, sóc dels blaus, però l'any que ve ens esforçarem per tornar a guanyar i per continuar lluitant per al podi d'aquesta Festa Major. Sigui com sigui, la festa l'han guanyat tots gràcies a la participació de molts veïns i veïnes. Durant el veredicte, aquest diumenge a la tarda, també s'ha fet un concert a la pista poliesportiva. La possibilitat d'estar sota coberta ha estat important durant un cap de setmana en què la pluja no s'ha volgut perdre la festa. La valoració de les activitats, totes, és una valoració molt bona. La llàstima ha sigut que el temps no ens ha acompanyat gaire, perquè bueno, hem tingut moments que ens ha plogut bastant fort i llavors moltes activitats que s'havien de fer fora les hem hagut de fer dintre de la pista i això ha comportat que hi ha hagut coses que s'han hagut d'endarrerir una micona. Ha sigut una Festa Major, doncs, com ja portem uns quants anys bé, no? molt participativa, molt de poble, que és al final l'objectiu d'aquest Ajuntament, que la gent del poble doncs s'ho passi bé i la gent que ve dels pobles veïns disfruti amb nosaltres de tots els actes que hem tingut. Diumenge a la tarda encara s'ha viscut un concert d'havaneres i el correfoc a càrrec dels nous diables del poble.